Aquest és un dels llibres més fascinants de la literatura argòdica i hipertextual. Fixeu-vos que és com si fos un llibre d'una biblioteca, que està fins i tot usat, sí? I quan l'obres descobreixes que hi ha anotacions al marge. Dues persones que han estat repetidament agafant aquest llibre han quedat tan fascinats pel seu autor i pel seu contingut que s'han anat deixant petites notes a mode de conversa explicant les seves investigacions, el que han descobert d'aquest autor tan misteriós i de la conxorxa que hi ha al darrere. Per tant, el llibre funciona a dos nivells. Per una banda hi ha el llibre Ship of Theseus, de l'autor aquest misteriós, i per una altra la història d'aquest parell que van a la cerca de més informació i per descobrir una miqueta què hi ha al darrere de tot aquest gran misteri. És absolutament fascinant, de lectura hipertextual al màxim. Els autors són el Doug Dorst i el J.J. Abrams, que és l'autor de sèries com Fringe, Alias, Lost o pel·lícules com Star Trek, Missió Impossible i algunes més. Si us agrada la literatura una mica exigent, aquest és el vostre llibre.